El programa Accedir, que fomenta l'entrada del col·lectiu gitano al mercat laboral, complís 20 anys. A casa nostra han participat vora 13.000 persones i una de cada tres ha aconseguit treball. Bona part de les persones joves que participen del programa Accedir no tenen formació reglada ni experiència laboral. Gràcies a aquesta iniciativa, Joaquim va fer unes pràctiques en un supermercat i ara ja és indefinit. Abans treballava en el camp. Hoy trabajas, mañana no trabajas, pasas calor, pasas frío. Y tener algo fijo es una estabilidad que no todo el mundo tiene y da estabilidad y da calma en tu vida. El mateix camí va seguir Manuel, que ja acumula 2 anys al seu lloc de treball actual. Ara soy operario de fàbrica de cotxe, en la Ford. Al programa també acudixen persones amb més edat acostumades a treballar en la venda ambulant, principalment, o en altres espais on no hi ha unes condicions laborals dignes. Yo siempre cogía empleos en negro y es verdad que tienen razón, que mejor trabajar con un contrato. Membres del col·lectiu treballen per a dotar de recursos els aspirants. És el cas de Consuelo, que des de fa 18 anys és orientadora laboral a la Fundació. Y generar, sobre todo, oportunidades, porque si nosotros no damos oportunidades, la sociedad no está demostrado que no la está dando. El programa ha atès vora 110.000 persones des que van néixer, ara fa 20 anys. 13.000 d'elles a la Comunitat Valenciana, amb una taxa d'inserció del 40%. Aquí en la Comunitat Valenciana, más de 3.000 persones han aconseguit l'accés al salto laboral. Una plena inclusió i una situació d'igualtat respecte a la resta de la ciutadania. La Fundació ha llançat avui una nova campanya per a potenciar aquestes polítiques i trencar amb els prejuïcis estereotips sobre el poble gitano.